soc l'Ariel i avui us presentaré aquest llibre de Superpatata. He triat aquest llibre perquè m'agraden els superherois i és un llibre bastant xulo que és de ficció i és d'una persona que abans era en Supermax, un superheroi, que un dolent l'ha transformat en persona. En patata, no? Sí, en patata. I els dibuixos són xulos però no estan molt currats, per exemple aquí, però és com... a mi m'agrada, per això que us he dit, i el personatge que m'ha cridat l'atenció és en Superpatata, perquè m'agraden els superpoders i que és el que més m'agrada, i s'ho recomano a un amic meu que molts llibres que m'he llegit els he recomanat a ell i a ell també li han agradat. I adeu!